He tingut l'any 2021 de somni, vull dir, impensable, vull dir, al començament de l'any que hagués fet el que vaig fer quan vaig tancar l'any. Venia d'un 2020 molt complicat, que la vaig passar bastant canutes. Primer el Covid, després el càncer, l'operació... Però bueno, o sigui, venia de molt a baix i vaig acabar dalt de tot. Com has superat aquests mals moments i aquests moments límit tan complicats? Doncs justament fent esport, fent bicicleta, fent el que més m'agrada, fent bicicleta, fent l'esquí de muntanya, anar amb els amics i amb la família, disfrutar de la vida en general. I ara, que et veiem així amb el braç aquí paralitzat, què t'ha passat? Bueno, és allò que diuen, tanto va el cántaro a la fuente, que bueno, tard o d'hora ens passa alguna cosa. Bueno, va haver un petit accident, tinc la ròtula trencada, vaig estar amb el braç immobilitzat durant entre 4 i 6 setmanes, però bueno, com que vinc d'un moment tan alt, tampoc passa res. Aprofito i mira, fem bicicleta estàtica, fem cames i anem recuperant també una miqueta el cardio. Creus que afrontes diferent aquesta lesió i la recuperació després de tot el que has passat? Bueno, diferent. Sí, a veure, hi ha coses que venen, van, però has de treure la part positiva de quan hi ha un accident, quan tens un entrebanc, sempre hi ha una part positiva.